Què tal? Sí, estava preparat, però estava a les mans de pintura. Digue'm. Que estàs pintant. Sí, estic pintant, però tinc les mans seques, Ja Però, estava... però Sí, pintes sí. un quadre o què pintes? No, pinto, o sigui, coses... Estic pintant uns troncs, per exemple, Però a pintes l'oli. els troncs. Sí, pinto els troncs, hi poso una mica d'oli, perquè estan una mica desgastats, però després de pintar quadres i tot això, res. Però- Pinto aquestes coses perquè com a casa no pinto res, doncs aquí agafo una paret o que sigui i puc pintar alguna cosa. Per què ho fas? Per desfogar-te? Per desfogar-te una mica, sí, per estar una mica així de dir, bueno, si no penso en res, només estic pensant en pintar. I els troncs, d'on els treus, els troncs? Que a mi m'interessa. Bueno, no, estic a Calella, que tinc uns troncs endossats amb unes parets, i són troncs d'aquests ecològics, i de quan en quan es fan malbé, surten ratlletes, surten coses... Però i de quan en quan endossats, què vols dir? Adossats? Sí, Bueno, enganxats. enganxats. Però a la paret, què vols dir? Que estan enganxats a la paret? Sí, que estan, Per fer maco. hi ha dos pilars i llavors d'un pilar a l'altre doncs estan enganxats allà. I llavors, clar, jo els estic pintant perquè si no es fan malbé. Fas formes? I, bueno, jo els hi poso una mica d'oli. No, si fas que no és formes. d'oliva. Com? Formes. Forma, sí, faig alguna. Sí. Jaume. I què anava a dir? Sí, digue'm. Vale, un moment, respirem. Diem el que has de dir, seran allò només 4 preguntes d'aquestes així, pim-pam. Sí, jo puc contestar amb tranquil·litat, O no? que vulguis, ben tranquil. Ens agradaria que comencessis amb tots els respectes, saps? Sempre amb tots els respectes. Sí. Perquè queda més sèrio, saps? Allò de dir amb tots els respectes. Si abans de contestar, dir amb tots els respectes. Vale. No és pregunta intel·ligent. No, en plan, no és intel·ligent. perquè contestaràs amb tots els respectes de tothom, amb tots els respectes. Dir això abans. La meva opinió mereix tots els respectes, doncs amb tots els respectes. Amb tots els respectes, vale. Vale. Em veu dir que sexe no es pot, no? En això res, no? Mirem de... Una mica no. sí, una mica sí. Sí? Miqueta. Bueno, no, va, sí. Una cosa així. Una mica sí. Sí, va. Al·lusió a alguna persona d'Olost o alguna cosa? No. Això ni pensar-ho, no? No. A més, amb tots els respectes hi quedarà molt arreglat, això. Llavors pots dir el que vulguis. Si primer hi poses amb tots els respectes, a darrere tira milles. Vale? Comencem. Vale, ja comencem? Vale. Sí. Vale, molt bé. Som-hi. Sí, hòstia. Ets dels que se't corquen les dents? Bueno, sí, en tots els respectes, sobretot també als dentistes, quan vaig al dentista, doncs vaig només quan em fa mal la boca, quan em fa mal una dent. Llavors ells intenten proposar-me que tinc la boca, jo sempre els dic, escolti, no m'interessa que em digui com tinc tota la boca, només m'interessa que hi ha una dent que em fa mal, treu-me aquesta, no m'expliqui com tinc totes les dents, jo ja sé que les tinc molt malament, que estan fatal, però sisplau, treui'm aquesta dent que em fa mal. I ells insisteixen que se lo había tenido que hacer antes en castellà. No, quíteme esta diente que me hace mal, que me duele, por favor. No me explique cómo tengo la dentadura. I pots parlar mentre t'ho van fent? No, perquè llavors si fas parlar la màquina aquella que et posen, se't pot anar cap a la llengua i et pot fer mal. Llavors el millor és estar callat, obrir la boca tot el que puguis. És complicat perquè has d'estar molta estona, et posen uns líquids i llavors et diuen, mire, le vamos a poner un calmante pero no hace daño. Hosti, fa un mal impressionant. O sigui, ni calmant ni fa mal. Tens pessigolles? A on? Bueno, tinc pessigolles a tot arreu, hi ha les parts més sensibles del cos, que tothom ja sap quines són, que allà en tinc més, però sobretot a les aixelles, llocs d'aquests, tinc bastantes pessigolles. Intento demostrar que no tinc, però sí, en tinc moltíssimes. M'han dit que condueixes amb una finura extrema. Sí, vaig molt en cuidado, sobretot vigilo molt els radars, vaig a 60, si posa 60 vaig a 60, si posa 50 vaig a 50, i forma una caravana impressionant, però jo llavors, quan veig aquesta caravana i un tio nerviós, amb el dit els hi vaig senyalant totes les senyals que... Això em fastidia estar jo. Totes les senyals que hi ha, perquè es donin compte que la velocitat que posa és aquella. Jo no puc fer miracles. Posa 50, per exemple, passes un poble, no sé, qualsevol, ara dic Canet de Mar, que se m'acudeix. 50, doncs 50. No t'agrada, i ja ho sé que no t'agrada, però és el que posa allà. I si em posen una multa, que no me la pagaràs tu?
doncs jo vaig assenyalant amb el dit, miri, 50, i vaig assenyalar, i el tio doncs, cada vegada es posa més nerviós. Inclús els hi assenyalo, miri, si volen pot adelantar per aquí, quan jo sé que és impossible. I això va creant nervis, que de fet és el que a mi m'interessa. Per què t'agrada tant que et convidin? Bueno, sí, m'agrada que em convidi perquè principalment el motiu és que no tinc que pagar jo. Això és molt important. Si em paga un altre, sé que no tinc que desembutxar cap cèntim, no? Això és molt important. Alguna vegada, per quedar bé, no tinc més remei que pagar, però és un moment molt desagradable per mi. És un moment difícil, però, clar, no tinc més remei que fer-ho, perquè, esclar, no puc viure tota la vida de que la gent em pagui. Ara, de totes maneres,